El Llacorona. Hi havia una vegada l'home verd de l'aigua anomenat Llacorona, que vestit amb el seu cinturó i collarets de serp, passejava pel riu, muntat sobre un llangardaix negre. Tot d'una va veure Pitxcota, una noia molt maca, rentant la roba a la riba. Quedant enamorat d'ella, va canviar de color, tornant-se un home amb ulls de jaguar i fort. La noia, després de veure-ho, va sentir que li agradava. Somrient, van passejar pel riu, sobre el seu gran llangardaix. Van navegar molt veloços, saltant onades, que seguien les corbes del riu. Però en una d'elles, xocant contra un tronc, van sortir volant. Ella va caure al costat d'Ariram, un jove que, deixant de conrear la terra, la va portar a casa per curar. Quan el Llacorona, els seus llangardaixos i serps la van buscar, no la van trobar. Uns bocamalls vermells i verds els van dir que se la van portar un noi. Llavors van anar a casa, però no hi va haver ningú. Ell la va portar a la casa del seu oncle. En despertar, sense recordar res, estava molt agraïda al jove, que portant-la al riu i veient el Llacorona, tal com era, no va voler ni acostar-se. L'home verd va oferir una gran barca a bord d'ella, perquè la trobés, apuntant-se també en la recerca als bruixots i animals més ferotges. El jove, cavant una rasa dins de la casa, la va amagar. Ella només sortia de nit. Més un dia, va vindre el Llacorona preguntant per ella. Arirama, amable, li va respondre que va marxar, però si volia una dona molt vella, amb gust, li presentava la seva cosina. I així va passar. Tots dos es van enamorar. Després d'un vell casament, amb llums de colors sortint des de l'aigua, es van anar a viure al seu bonic palau. Encara que va veure una altra vegada a Pitxcota, ja no li agradava. Ell i en Arirama van formar una vella família.